Bé, en Frederic Prieto, en Fede, per molts ens ha deixat i això ens ha deixat colpits. En primer lloc, reiterem el nostre més sentit condol a la família. La seva trajectòria personal, social i política és extensa. En destaquem el seu gran compromís amb Cornellà i sobretot amb la seva ciutadania, sempre pensant en el bé comú i en com millorar la vida de les persones. I com va dir en un acte d'Òmnium a Cornellà, a ell el que li interessava era resoldre problemes. I queda palès en la tasca que va fer. Primer, implicat a l'Associació de Veïns de Sant Ildefons i sent el seu president, en un moment en què el barri, anomenat també Ciutat Satèl·lit, patia per una gran especulació urbanística i no disposava de serveis. Va ser el primer alcalde en democràcia i en aquesta època, com recordava sovint, va haver de fer front a la manca de serveis i al gran deute que tenia el consistori. Les seves eines van ser la persistència, idees innovadores i valentes, esperit negociador i un bon equip que van fer possible disposar de crèdits per poder pagar els treballadors i treballadores de l'Ajuntament, com s'ha dit abans també, i fer actuacions com iniciar obres de millora per la ciutat, així com posar clavegueres tan necessàries en aquell moment. El 2008, com també s'ha dit, va esdevenir el primer síndic de greuges de Cornellà, des d'on va continuar treballant pel bé comú i defensant els drets de la ciutadania. En el transcurs de la seva vida es va implicar políticament en diferents partits, perquè una de les seves premisses era que la política és necessària i s'ha de fer a través dels partits polítics. I en aquest sentit, primerament va formar part del PSUC, després d'Iniciativa i posteriorment, després d'anys desvinculat de partits en concret, va donar suport a Cornellà en Comú Crida per Cornellà i en les últimes eleccions es va sumar a la coalició d'Esquerra Republicana, Esquerra Unida i Alternativa, tancant la nostra llista electoral, fet que va ser tot un orgull i privilegi per nosaltres. I explicava que era fonamental veure si el partit s'està enrocant en temes ideològics o està treballant per solucionar els problemes de la gent. I per això es va sumar al nostre projecte, perquè creia que érem l'única opció per fer-ho possible actualment. Com a defensor de la democràcia va presidir la taula del Baix Llobregat pel dret a decidir i d'acord amb la seva trajectòria antifranquista estava molt preocupat per l'actual normalització de l'extrema dreta arreu dels espais públics. Es va posicionar en molts temes i causes que tenien com a objectiu la justícia social, la defensa del patrimoni, dels drets fonamentals i de la democràcia, com per exemple l'avenç de Cornellà o l'associació Ribera Salines. El seu caràcter afable i la voluntat d'arribar a consensos i la seva defensa constant de diàleg el va fer una persona molt estimada i preuada tant a la nostra ciutat com arreu del territori on era conegut, per part de persones amb qui no sempre compartia idees, creences i objectius polítics. La seva essència ens deixa a molts de nosaltres un buit enorme, de converses, de debats i de memòria. Ens ha deixat un referent, una gran persona, un lluitador incansable, un gran company de viatge i una part important de la història democràtica d'aquesta ciutat. Trobarem a faltar el seu acompanyament i saviesa. Frederic, seguirem el teu fil roig i el teu llegat. Gràcies per tot, gràcies per tant.